Aquesta és Audrey West i la seva casa. Encara que va créixer a Londres des dels 6 anys, sempre ha desitjat estar envoltada de muntanyes i mar. Han estat el seu lloc de confort des que era una xiqueta a Jamaica. Acostumava a mirar la mar des de la veranda. Els vaixells semblaven tan petits com els del paper que ella feia als quaders d'exercicis. A l'altra banda del turó mirava els núvols d'ovella del senyor Stedman, donar tombs per les verdes faldes. La boira anglesa mai va desdibuixar aquella vista interior. Va partir de Londres el 2017 per fugir al camp al nord de Gal·les. Ara, en aquest petit poble de la costa i amb l'amical club de rem, ell està tan prop de la mar com mai havia estat, fins i tot a Jamaica. El paisatge marítim i les muntanyes li recorden Portland, el lloc on va néixer i va deixar amb els seus 5 germans per reunir-se amb els seus pares a Londres. Va ser una missió de rescat, la seva germana petita ja havia mort. Va morir per menjar moniato enverinat, però la resta va sobreviure. La col·lecció de fotos familiar d'Audrey li manté viu els records d'aquells anys. Els seus pares van renunciar a l'esperança de tornar a casa en 5 anys. La neu misfosa, la boira espessa i les voreres grises de ferros amagaven les promeses daurades als carrers londinencs de Sa Majestat. Una educació era la millor oportunitat que Anglaterra li podia oferir, i Audrey va participar. Encara que l'escola va tenir alguns desavantatges, allà va saber de la bogeria del racisme. Però a casa posaven bona cara als infortunis. Audrey llegia molt. Des de Louise Bennett, l'estimada poeta jamaicana, a llibres que trobava de segona mà com la primera introducció a la psicologia quan tenia 10 anys i que encara l'influencien. Audrey es va graduar en Estudis Ibèrics i Hispanoamericans i va passar un temps a Espanya per millorar la llengua. Després d'algunes experiències amb el racisme força desagradables, va renunciar al passaport jamaicà pel britànic per viatjar més fàcilment. Per poc es va escapar de l'hostilitat Windrush. Durant les pràctiques de professorat va tornar a l'art visual. També va treballar a un teatre local i va llegir dones escriptores negres. Va fer classe breument, però frissava per ser més creativa. Després de la mort de la mare l'any 1984, va tornar a Espanya per fer classes i pintar. Va tornar a Londres 6 mesos després per la sobtada mort del seu germà gran. Des de llavors comparteix la vida amb un treball comunitari, una parella britànic-jamaicana i una filla. El seu pare es burlava del seu guirigall quan li parlava en jamaicà a la seva filla. Allò va accelerar la relliscosa baixada cap a la separació. Alguna cosa no anava bé i Audrey va demanar ajuda terapèutica. Després, un bon amic la va animar a ser psicoterapeuta. Actualment, Audrey encara pinta i li encanten les llengües, escriure i parlar, especialment en jamaicà. Per una conversa a una preciosa botiga del poble, va descobrir una relació local inesperada. Una part d'un poema que recentment va gravar conta part de la història. Somehow we come from far
far, far. Must see one place them call France, where them fight. Near the mountain, by the sea. Fight so bad them call them Hespute. For sword. Call them Jew, make them run. Resulta que Audrey no és l'única persona de l'herència Spouts. Va trobar un parent llunyà que ara és un bon amic. This is my sister Kath. Kath, you always call me your sister, don't you? Because we're connected through family from many moons ago in Jamaica. Because I bought something from Vicky's shop and then we got talking about unusual surnames. So I said, oh, guess what my grandmother's surname was, which was really random. She said, Espute. I said, oh, we've got an Espute in Barmouth. French it is, so I don't know about them being in France, the Esputes. But my 5 times great-grandfather had plantations in Jamaica, and I found out so much, Audrey, since I've known you. And I will get emotional because I'm very sorry about inequality. Yeah. Well, Kath, you've said so many times how sorry you are, and I want to say it wasn't you. This is a part of our history. Yeah. And none of us know exactly what part our ancestors played, except that this is part of my heritage in terms of the Espute family, that we were of the enslaved group. L'any 2000, un màster de memòria cultural va teixir el tapís de la vida d'Audrey. Mentre s'examinava sobre el trauma transgeneracional dels supervivents jueus de l'Holocaust, de sobte va reconèixer l'impacte d'aquest trauma als descendents dels africans esclavitzats transatlàntics. En aquell moment, aquesta narrativa es va silenciar al Regne Unit. Alguns jamaicans ja ho sabien. Des de llavors, aquest aspecte ha influenciat el seu treball en tots els àmbits: art visual, poesia, curació posttraumàtica a través de la psicoteràpia i el compromís amb la comunitat. La història continua i espera amb il·lusió el pròxim capítol.